Soc la Carme, tinc 40 anys i vaig estudiar aquí a l'EOS, a les enginyeries tècniques d'electricitat i electrònica. Avui dia aquestes enginyeries no existeixen, va haver-hi un canvi de pla d'estudis i ara són graus universitaris de 4 anys, que potser el més semblant seria el d'electrònica que jo vaig fer i potser una part també el d'energies renovables. Actualment em dedico a la docència als Salesians de Sant Vicenç dels Horts. Jo el que és la docència o el donar classes era una cosa que ja des de petita tenia clara i tothom em deia que era el meu, que això, l'únic que vaig decidir és faig una enginyeria per tenir uns estudis especialitzats en l'àrea en què donar formació. Una de les coses que em va agradar quan estava triant on poder estudiar l'enginyeria és que aquí era molt pràctic i a més era una universitat petita. Llavors era com seguir més el que seria els estudis d'una escola, era molt familiar. Potser els millors records són les estones amb els companys, ja fos en estones més d'oci al bar o jugant o el que sigui, o les estones d'estudi en grup. El tarannà, la manera de fer, també és una cosa que recordes, o la proximitat de l'equip de professors i professores, és una cosa que, com que estic en el món de la docència, també tinc molt present. I les ganes sempre d'ajudar a l'alumnat a resoldre dubtes en qualsevol moment. Aquestes serien potser les coses que més recordo en el meu dia a dia a nivell laboral. Una altra cosa que agradava molt i jo crec que també és important tenir present també avui en dia és la formació més enllà de la part tècnica, perquè no hem d'oblidar que sí que s'estan formant enginyers i enginyeres, però han de ser enginyers i enginyeres amb una formació més enllà de la part tècnica a nivell de valors, de competències potser més transversals que cada cop són més valorades a tot arreu. Valoro que és molt important que un enginyer o una enginyera, quan acaba els seus estudis, tingui una formació més enllà de la part tècnica, perquè és molt necessari per avui en dia a la societat. Hem de tenir molt present que sí que hem de ser bons tècnics, però hem de saber tractar amb les persones, hem de tenir uns valors alhora i un criteri. Avui en dia que vivim en una voràgine de xarxes socials, d'immediatesa, doncs crec que és molt important tenir això per poder tenir un sentit crític davant de qualsevol situació que puguem tenir. Quan jo estava a l'EOS vaig tenir la possibilitat de poder anar a l'estranger, en concret a Gal·les, a la universitat d'allà, per poder tenir també una doble titulació i obtenir els títols també d'aquí a l'EOS. Crec que és una experiència que li recomanaria a tothom, més enllà de que el que et pot servir a nivell acadèmic o també a nivell d'idioma, és una experiència de vida. Són uns mesos que estàs també sol, tot i que vagis acompanyat per altres companys o companyes de la universitat. Estàs a un altre país, has d'aprendre a fer moltes coses i jo sempre recomano que quan es busquen centres es miri si hi ha aquesta possibilitat, perquè després, a més a nivell de currículum, també és un tret diferenciador. Té la capacitat de marxar, de saber afrontar situacions fora de la seva zona de confort i crec que això és molt important i és una cosa a valorar molt. És veritat que a l'inici de ser becària vaig passar per diferents departaments, però on vaig fer el gruix d'hores vaig estar a gestió acadèmica. És una oportunitat perquè també amb la beca pots pagar part dels estudis. Està bé perquè és un aprenentatge. Jo sempre dic que qualsevol cosa que es fa a la vida se'n pot treure un aprenentatge i estar allà em va servir per conèixer el que és la universitat des d'una altra banda i també aprendre cosetes més de l'àrea de gestió i veure que més enllà del tècnic també es poden aprendre altres coses. Llavors hi ha coses d'allà de la gestió que després jo he pogut incorporar en moments meus a nivell laboral. Jo, en el centre on estic, tenim alumnes que cursen grau superior d'automatització i robòtica industrial i quan venen i pregunten per opcions, jo sempre els parlo de l'EOS i els explico la meva experiència i els dic que tinguin en compte el material que hi ha, totes les hores de pràctica que hi ha, perquè a vegades són coses a tenir presents perquè són importants i són trets diferenciadors després d'encara incorporar-se al món laboral.